La nostra convidada d'avui és esportista, creadora de contingut i ha portat la producció d'anuncis de les marques més importants del món, com Adidas, Coca-Cola o Amazon. La seva experiència com a atleta CrossFit d'alt nivell han fet que marques com Nike, Prozis o On Gym es fixin en ella per patrocinar-la. Benvinguts a Talents de Barcelona amb Paula Comella. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Què tal, Paula? Doncs molt bé. Com estàs? Bé. A nosaltres ens fa molta il·lusió que estiguis aquí, ja que els oients no ho sabran, però estem ara mateix amb la meva germana. La teva germana! La meva germana. Estem entrevistant a un membre familiar de Talents de Barcelona Exacte. per primer cop. Per Això és un primer moment cop. històric. Hauríem de fer un segon cop més endavant. Home, anem quan descobrint la nostra vulguis, família. perfecte, em sembla Estaria perfecte. Bé, doncs jo, com sóc el seu germà i conec a la Paula com ella, la meva germana, puc dir que és un exemple de superació, que ha viscut experiències molt complicades, però que sempre s'ha aixecat i per mi ets un referent. Acabem de començar. Jo també ploro molt, o sigui que tenim un problema. Però és per això que primer volem que ens expliquis la teva història. Ens agradaria remuntar-nos als moments que t'han marcat més, perquè anirem per parts primer. Vas néixer l'any 1998, llavors ens agradaria que ens expliquessis què ens pots dir de la teva infància i l'inici de l'adolescència, què recordes? Recordes una infància feliç? Bueno, podria dir que sí. Al final he tingut una infància feliç, he sigut una nena que mai li ha faltat de res. Els meus pares a tot el que he demanat m'han dit que sí, sense problema. I la infància la recordo bastant bé, feliç. El que passa que sí que és veritat que des de ben petita he sigut una persona molt exigent amb mi mateixa. No he portat mai gens bé doncs, que parli malament de mi o no ser amiga d'algú, sobretot quan ets petit, no? Anècdotes com, jo què sé, si algú de la meva classe feia el seu aniversari i no em convidava, era com, uau, què hauré fet per no agradar-li a aquesta persona, no? Llavors, bueno, ja vaig començar a ser molt exigent ja de ben petita. Llavors això, òbviament, doncs, a l'adolescència em va passar bastanta factura, perquè aquesta exigència la vaig portar a un punt bastant tòxic i després això junt amb altres situacions traumàtiques, per dir-ho d'alguna manera, de la meva adolescència, doncs van comportar que acabés en un trastorn alimentari. I aquí sí que puc dir que l'adolescència no va ser un moment molt feliç, però bueno, a nivell general tinc un bon record. D'això t'anava a dir, quan et ve el trastorn alimentari, crec que anaves com a l'ESO, més o menys, i vas estar ingressada a ITA, al Centre de Trastorns Alimentaris. Paula, tu quan te n'adones que tens un problema amb el menjar? Doncs haig de dir que jo al principi negava qualsevol problema, o sigui, un dels principals símptomes de tenir un TCA, un trastorn alimentari, és negar-ho, i al principi jo deia simplement doncs, bueno, que volia estar més prima doncs, perquè em feia falta i perquè volia tenir més autoestima per sentir-me més segura de mi mateixa, però al final doncs, et dones compte, no? Jo vaig entrar a ITA, com bé dius, i a ITA va ser on vam començar com a desterrar d'on venia el problema, i llavors et dones compte que sí, tens un trastorn alimentari, però aquest no és el problema mai. O sigui, sempre això és com la punta de l'iceberg, el que es veu de, bueno, vols estar més prima, però realment això és com que vols tenir un control perquè no el tens sobre altres situacions de la teva vida, no? Llavors aquí va ser una mica quan, amb la meva psicòloga, que bueno, em va fer la nena millor, més feliç del món, perquè al final doncs, vam treballar moltes coses molt necessàries, no? I va ser quan em vaig donar compte que no era un problema només amb el menjar, que és l'obvi, no? De, bueno, has perdut molts quilos, vomites quan estàs nerviosa, sinó què hi havia al darrere. I aquí va ser on em vaig donar compte de moltes coses que portava arrossegant, una responsabilitat que sempre m'he carregat a mi mateixa, aquesta autoexigència de la que parlava des de ben petita, no? De sempre tenir el control de tot, sempre tenir com unes responsabilitats que no em pertocaven per l'edat que tenia. I aquí va ser una mica, doncs, potser quan portava mig any, un any de tractament, on em vaig donar compte realment de dir, vale, tens un problema que has de treballar. I aquest tràngol no només el vius tu, sinó que el viu la gent que tens al teu voltant. Clar. I aprofitant que està el Jaume aquí amb nosaltres, com va viure això la teva família? Et va donar suport? Va començar a ajudar-te? Com va anar en aquesta circumstància? Sí, bueno, sobretot la primera ajuda no, va ser de que la meva mare, quan li van dir des del col·legi, no, pues la Paula no menja, la Paula tira els entrepans, la Paula té un problema, doncs va ser buscar la millor psicòloga de Barcelona o el millor centre on poguessin tractar aquest tipus de trastorns, perquè sí que jo havia estat amb altres psicòlegs, però quan no són especialitzats doncs tampoc t'ajuden gaire, no? Llavors el primer que vam fer és buscar el centre on més m'anaven a ajudar
I després la meva família, des del primer moment, han estat amb mi, m'han recolzat, però, com tu dius, ho han passat molt malament, perquè era com, què ha passat, no? I per què ha arribat aquí? Com hem permès que arribi aquí? I ara com la podem ajudar? Perquè també és una situació molt complicada, perquè, com et dic, no és el fet de no menjar, no. És que hi ha al darrere que li fa no menjar, no? Llavors, tot això ha sigut una situació molt complicada. Al meu germà li va tocar de bastant petit i clar, és això de dir, és que no entiendo nada, és que no vol menjar. Llavors el problema és aquest, però costa molt que entenguin tot el que hi ha al darrere. No? Totalment. Però bueno, m'han ajudat molt i gràcies a ells pues, puc dir que ara soc una persona que ho ha superat i estic aquí gràcies a ells. I és molt interessant el que diu de que la seva família el va ajudar, però a mi m'interessa, en aquell moment, tu recordes quina era la teva sensació cap a la família? O sigui, pensaves d'alguna manera que t'estaven fer alguna cosa que no tenia sentit per tu en aquell moment? O sigui, a mi quan em van ficar allà va ser en plan, cabrons, o sigui, a sobre, em voleu treure a sobre com dient no sabeu què fer amb mi, pues bueno, pues la meto en un centre que s'espavile, saps? I jo va ser un moment de dir, m'han deixat aquí tirada, sola, amb gent malalta, que què hi pinto jo amb aquesta gent, no? A sobre em van posar en un centre que hi havia gent de 40, 50, 60 anys, que era com, però que jo no sóc aquesta persona. Llavors, al principi va ser totalment... Ara dic que gràcies, però en aquell moment era en plan, os odio a todos. Clar. I quan em deixaven sortir i anar a casa era com, és que no us vull ni mirar, perquè és que m'heu deixat venuda en un lloc que jo no hi pinto res. Llavors, bueno, al principi va ser com molt complicat, no? El que pues que t'arribin o arribis a pensar que t'estan entenent, no? És un procés bastant complicat. I quan, clar, tot això va passar a quart d'ESO, si no recordo malament, pot ser? Una mica abans, segon, tercer. Segon, tercer. Llavors, clar, què va passar? Perquè tu estaves estudiant al mateix temps. Com vas portar els estudis mentre estaves ingressada a ITA? Bueno, al final, quan hi ha aquest tipus de situacions, òbviament, pues, el tema escolar passa a un segon plano. Llavors jo no vaig anar a l'escola durant gairebé un any i mig, o no, ara no recordo ben bé. Llavors el que feien els professors és, parlant amb el teu terapeuta, t'enviaven exercicis perquè poguessis fer des del mateix centre. Teníem com certes hores entre teràpia i teràpia, perquè normalment allà la vida en un dia ITA és pues, esmorzes, fas teràpia, menges al tente, fas teràpia, dines, fas teràpia, tota l'estona així. Llavors hi havia alguns punts entre teràpia i teràpia que si tenies deures et saltaves una teràpia o entre aquestes hores doncs feies deures. I llavors això, els profes m'anaven enviant coses però eren molt bàsiques, perquè també entenen que estàs en una situació que t'has de centrar en altres temes. Però bueno, a mida de fer algunes activitats, alguns exàmens, amb el llibre al costat, com dient, bueno, perquè hagas algo, no? Doncs amb això pues, et van aprovar les assignatures. Però tot i així vas arribar amb èxit, et vas treure l'ESO i després vas començar batxillerat, que clar, quan et perds tants anys de l'ESO són els anys clau, no?, per triar la modalitat de batxillerat i tot això. Va ser bastant complicat, perquè també al final tercer i quart de l'ESO són cursos on t'ensenyen la part bàsica de tot, no? Potser primer i segon és important, però tercer i quart és com assignatures molt més amb temari que després utilitzaràs al batxillerat, no? I clar, jo doncs, vaig estar gran part del curs sense anar-hi i de cop en ple batxillerat i et diuen unes coses que dius, esto què? Jo això no ho he fet mai, no? I llavors va ser bastant complicat, va ser una hòstia de realitat de dir, jo pensava, a veure, tercer i quart de l'ESO no passa res, i he anat fent exercicis. No, per exemple, llengües, jo me'n recordo esto de desglossar les frases, era com... A l'anàlisi morfosintàctic, Mare de Déu, quants mals de cap ha donat. No, i assignat... Bueno, això, i sobretot també la capacitat d'estudiar i de concentrar-te. Cada cop al batxillerat és com, pas, saps? De que et trobes amb una realitat de dir, com em concentrava, com se hacía esto? Llavors, el primer trimestre de batxillerat va ser un infern, que dono gràcies a pues, això, que hi havia professores que fins i tot es quedaven amb mi a la tarda, vaig fer com certes classes particulars i tot això, però va ser, hòstia, bastant complicat. Pots dir-ho, ho va ser. Sí, va ser dur, va ser molt dur. Tot i tenir aquest suport, el procés de reincorporació sempre és molt complicat i més donades les circumstàncies, perquè segur que tens seqüeles tant psicològiques com físiques en aquell moment. Però tot i així, com hem dit, tu vas treure, vas arribar al batxillerat i vas fer el batxillerat artístic i després vas entrar a pràctiques al programa Polònia. D'on neix aquest interès? De què et venia a l'hora de treballar això? Bueno, és algo que hem viscut sempre a casa, no? La meva mare és directora d'art i escenògrafa, és
la millor, està malament que ho digui jo, però és la millor en la seva feina. Sempre ens ha demostrat, i de fet, algú que a vegades reclamem molt és que no l'hem viscut molt com a mare perquè ha sigut workaholic total des del primer moment. O sigui, s'ha passat tota la vida treballant, arribava a casa i seguia treballant, o sigui, ens ha ensenyat molt això, la constància per la feina i la passió que tenia per la televisió, per tot això. Algo que sempre ens ha dit ella és no caigueu en aquest error, no us fiqueu en aquest mundillo, que aquí estamos los dos. I aquí estem. Aquí estem. Que estem a punt de muntar la productora Alonso. Alonso. Perquè... Ah, perfecte. Sí, però sí que, bueno, pues aquesta passió m'ha vingut de ma mare, no? I que al final ma mare no va deixar de treballar, de fet, podríem dir que quasi es va posar de part de nosaltres en els platós de televisió, en l'Antiguo Cròniques. Llavors, jo des de petita sempre era com, mama, em fa mal la panxa, no puc anar al col·le, per anar amb ella als platós, perquè m'encantava, era com brutal. I ja des d'això, des dels 16 o així, que ja podia començar a anar en alguns programes amb ella, que si el tocara me suena, que si tal, era com tan guai, no?, de que, mama, puc anar amb tu? I llavors anava amb ella a tots llocs, i m'encantava. Jo tenia bastant clar, des de ben petita, de dir, a mi m'encanta això. El que sí que és veritat que l'art, com ella fa art, no?, i era com... sí, però no hi ha algo que no. Llavors jo veia per allà les noies amb les carpetes i l'actor no sé què, el vaig a buscar i tal, no sé què. I deia, mama, què fan aquestes noies? Deia, això és producció, Paula, això ni tu miris, perquè és un dolor de cabeza que... I va ser com, me gusta. Ni tu miris, pues m'ho miro. Pues me lo miro i lo quiero. Llavors li vaig començar a dir, hòstia, m'agradaria provar, no, això de la producció. Va dir, sí, pues, Xivi, ven aquí, tal, em porta tant la meva filla, tal. I ahí vaig fer els Premis Gaudí, que tenia 16 anys, i vaig fer com d'auxiliar, i va ser com, esto lo quiero. Mare meva, sí. quantes coses. I jo que la conec, de debò crec que la Paula ha nascut per treballar en producció perquè la seva capacitat organitzativa és d'admirar. Per aquells que diuen, ostres, Jaume, tens moltes feines. Vale, la Paula, com ella, nois, ha tingut, crec que 4 feines alhora, mentre feia al mateix temps 3 esports diferents i no només es treia als estudis obligatoris, sinó que també crec que va fer un títol de nutricionista. Vull dir, estem parlant amb una persona que jo crec que el seu dia té 52 hores, perquè si no, no puc entendre. Paula, series capaç de dir quantes feines has tingut? No, bueno, puc intentar. Vinga, va, intenta-ho. Vinga, I a l'hora, així més o menys... A l'hora, Sí. Vale, doncs vaig començar pràctiques a Polònia, Vale. Estava estudiant producció també i a les tardes treballava a Converse, Molt bé. en una botiga. Molt bé. Mentre m'estava traient un cicle formatiu de nutrició online. Molt bé. Llavors vaig passar els caps de setmana també a treballar en una botiga de nutrició. Sí. I per si no fora poc vaig dir, escolta, doncs les nits les tinc lliures, va, doncs malalts de festa. Vaig començar a treballar en el guardarroba de malalts de festa, tot això a l'hora, Uau. Així, pum, Sí, pam, pam. I llavors, quan de cop em van quedar els matins lliures perquè ja no De estava... cop? De cop, sí, perquè havia acabat el cicle de producció i les pràctiques les feia només un parell de dies i tal, vaig dir, va, haig de buscar alguna cosa. I vaig començar a fer de monitora de menjador. Llavors, en el menjador vaig conèixer nens així amb necessitats especials i va ser com, m'encanten. Llavors, va, vaig a treure un curs de necessitats especials, no? de vetlladora, d'acompanyaments i tal. Llavors vaig començar els migdies a fer acompanyament a nens amb necessitats especials. A les tardes, a part de treballar a Converse, vaig començar els dies que tenia lliure a fer extraescolars. Llavors era monitora d'extraescolars. Llavors a l'estiu, que s'acabava les pràctiques, no sé què tenia els matins lliures, doncs era professora i monitora de casals d'estiu. I bueno, se'm van ocorrent coses, però segur que m'estic deixant moltes, i era com tot alhora. Llavors ma mare em deia, potser no cal, no? No. Potser dorm. Clar. Sí. Potser descansa. O sigui, Sí. Vale. Quina és la sensació que t'arribi una nòmina al dia? Vull dir, com ho fem? A veure, eren mininòmines i hi havia moltes coses que feia perquè m'agradaven, vull dir, lo de vetlladora, Clar. eren 2 duros, però era com supersatisfactori de dir, bueno, doncs als migdies m'ho passo amb nens que els acompanyo, els puc ajudar, després a les tardes amb els nens al ball, que sempre m'ha encantat, Sí. doncs era monitora de nens d'extraescolars de diferents tipus de ball, i llavors en el mateix centre em va dir, escolta, ara hi ha una nova assignatura, una d'extraescolars, que no tenim monitor. També vols? Bueno, doncs mira, tinc una tarda més lliure. Vale, doncs sí, dame-la. Era com... Sí, tenia més feines que dies de la setmana. És una locura. Està molt bé. I hores, perquè si tenies... Ai, tinc les nits lliures per dormir, potser? No s'ho plantejava. No, pas. No. Sí, va ser una època... També et dic, va ser una època que potser no estava bé del tot psicològicament, una mica el que parlàvem abans, no? Que sempre Clar. ha sigut una poca muntanya russa. Mhm. Llavors, contra més temps ocupat tenia, menys temps tenia per pensar. Clar. Llavors era com, de fet, una mica l'stop que em van posar, no, els meus amics, la meva parella d'aleshores em deia per què?
necessites fer tot això. A part de que jo soc workaholic, igual que ma mare, i ella lo lamenta, en plan, tinc moltes coses bones i te tienes que parecer en les malas. Però al final, no sé, era una manera també d'evadir-me i no n'estic orgullosa, perquè al final era un agobio de dir no puedo más con mi vida, però no ho penso deixar, saps? Ja. Sí. I quants esports? Perquè clar, ara hem parlat de les feines, però és que també Exacte. estem parlant amb la persona que més esports ha provat del món. Vale, doncs comencem. Vaig començar de molt petita fent rítmica al col·le, Vale. a les tardes, i llavors tenia un amic que feia taekwondo als migdies, això d'anar al perón del menjador, i vaig dir, jo també quiero hacer taekwondo. I vaig estar fent ball, taekwondo, i llavors després li vaig dir a ma mare, ai, hi ha alguns dies que fan vòlei al col·le, vull fer vòlei. Vinga, anem a fer vòlei. Crec recordar que vaig provar algun de multiesports, tipus handball, però no vaig quedar molt de temps aquí. Després vaig començar en una acadèmia de ball, on feia tots els tipus de ball, habidos y por haver. Després un dia, a mi m'encantava el futbol, però era com, és que clar, el futbol és de chicos, no? Però el meu germà, en un partit em va dir, si marco 3 goles, quan no els marcava Sí, a gairebé sobre, mai, saps? si marco 3 goles te apuntas a fútbol, y a mí que me haces así y ya venciendo vaig dir, sí. Va marcar 3 gols i em vaig apuntar a futbol. Això és una història molt forta. És molt heavy. Sí, això és molt fort. I jo no ficava gols, però bueno, va ser Pues sí. imagina't. Sí, sí. Doncs vaig començar també a fer futbol, però tot això no deixava lo anterior, o sigui, sabia fer ball, sabia tal. Vaig fer de cheerleader un temps, també, relacionat així amb el ball. I, bueno, no sé, moltes... Ara, i, òbviament, després vaig passar al Momento Gym 6, que vaig estar molt de temps en el món del fitness, i després d'ITA i tot això vaig començar el CrossFit, que és del que bueno, me dedico, no me dedico, però el que faig en la meva major part de temps lliure. Clar, o sigui, després de provar tots els esports del món aproximadament, et vas acabar enamorant del CrossFit, com ens acabes de dir, i vas practicar-lo tant que va començar a ser una ajuda econòmica, si no m'equivoco, per tu, pel fet que guanyaves diners fent de CrossFit. Com ha sigut tot el teu recorregut amb aquest esport? A veure, mai he sigut un atleta d'élite, tampoc, O sigui, el Mentida. CrossFit... Clar, ni molt menys, no. El CrossFit haig de dir que és un esport que no està com... No considerat, pero que no es muy visible. En plan, aquí el millor futbolista del mundo lo conoce todo el mundo, però si jo et pregunto qui és el millor tio que fa CrossFit al món, no tindràs ni idea. És que de fet t'anava a preguntar que ens expliquessis una mica què ben bé és el CrossFit. O sigui, per la gent que no ho sap, als oients, etc, que expliquis una mica què és. El CrossFit és una modalitat esportiva d'alta intensitat que bàsicament barreja moviments d'halterofília, moviments de gimnàsia, moviments amb el teu propi cos, tot això amb moviments o més cardio, màquines, córrer... És com supercomplet. Et deien que és com una mica entrenament militar, que no estic d'acord perquè llavors tu penses militar i és com... Sí, i no és això, o sigui, és un esport que el pot fer qualsevol persona i a mi això és el que més m'agrada del CrossFit, que fins i tot la meva mare, si volgués, bueno, perquè no quiere, perquè li he dit 1000 vegades que vingui. Llavors el CrossFit és això, és un esport molt complet que es pot adaptar a qualsevol nivell i a qualsevol intensitat. Clar. I al final de la sessió, abans d'estirar, hi ha el moviment d'ajupir-te per vomitar, perquè és increïble, o sigui, costa molt aguantar. Tu n'has preguntat, ho has fet alguna vegada? L'has acompanyat? Jo l'he acompanyat un parell de cops i m'ha insistit més, però és que és... No, és que no. No porta bé que li guanyi. No, però bueno, tornant una mica a això, doncs, jo vaig començar el CrossFit en un moment, just vaig sortir d'ITA, vaig començar el gimnàs, un altre cop com modo obsessivo. Això t'anava a preguntar, com més... O sigui, allunyant-nos una mica, ara tornem, però el fet d'haver tingut aquest trastorn alimentari o aquesta relació amb el menjar, amb el teu cos, etc, el fet d'ara dedicar-te a l'esport i ser una persona tan en forma, t'has jugat en contra alguna vegada? Creus que has començat aquí a partir d'una banda obsessiva? Sí, eh? De fet, jo això, vaig començar el gimnàs en mode obsessivo de... Bueno, jo vaig sortir d'ITA que realment no estava curada. O sigui, de fet, li vaig dir a ma mare firma amb l'alta voluntària i me la va signar i jo no estava bé. Llavors jo vaig començar el gimnàs en mode, però que ho faig perquè ara és la via sana, el deporte. Mentira, estava ja tot el dia obsessionada, perduda. I jo en el gimnàs vaig veure, en plan, un grup de gent ahí al fondo que estava fent com una cosa molt rara de pujar a baixes escales, ara corria, ara saltava i pensava, això de cremar una de calories de l'hòstia. Llavors jo vaig anar a preguntar una mica de dir, ¿qué estáis haciendo? Lo quiero hacer porque quiero quemar calorías como estáis quemando vosotros. I això va ser el meu inici en CrossFit, en plan, en un gimnàs convencional no era ni un CrossFit, que vaig veure que estaven fent això. I llavors una amica em va dir, pues jo faig CrossFit, tal, i vaig dir, pues jo vull anar a un box de CrossFit. I aquí va ser com el moment d'impàs de... Sense donar-me compte, vaig començar a fer CrossFit pensant en l'obsessió de, cremaré molt, i a poc se'm van oblidant perquè és com un esport que no importa el físic. O sigui, si et fixes en un gimnàs de CrossFit, no hi ha miralls. Apa!
No, Això és molt no En interessant. canvi, existeix. el gimnàs està ple. Sí, Clar, es diu box porque es como una caja. Clar. Y es una caja que solo importas tú, el material que utilitzis i tu cuerpo. O sigui, no hi ha miralls. Llavors jo vaig començar CrossFit i el meu objectiu va ser en plan, hòstia, pues, en aquest exercici de fins aquí vull tacar més quilos. I de cop, jo què sé, és que no et sé dir quin moment va ser com el gran pas, no? Però em vaig començar a sentir tan bé amb mi mateixa. És un esport que m'ha enamorat tant el fet de superar-me cada dia que de cop vaig començar com a oblidar el tema del cos i que si un dia tenia un aixecament o sabia que posava pues, hoy levantamiento máximo de este ejercicio, deia, hòstia, vaig a menjar molts carbohidrats per tenir energia per aixecar i m'oblidava que els carbohidrats estan prohibidos en mi dieta, saps? Vale. I llavors va ser el moment aquest d'impàs de dir m'està important més el meu rendiment que no el meu físic. Va ser superorgànic, va ser el Sí. progressiu. Molt bé. I de fet, jo recordo abans de que la Paula s'independitzés que quan es va enamorar d'aquest esport que s'ho va voler com prendre més en sèrio, recordo, i vas començar com a fer 3 sessions al dia que t'aixecaves com a les 6 del matí. Sí. No sé si també té a veure amb què marques es van fixar amb tu i et deien... No, això va ser posterior. Una mica, jo, bueno, el que deia abans, ¿no? Que todo lo que hago tengo que ser la mejor. I aquesta autoexigència, que eso sí que nunca desaparece, por muy bien que esté en mi vida. Llavors, jo vaig començar el CrossFit i va ser en plan, haig de millorar, ho haig d'aconseguir tot. Veia pues, noies a Instagram, no? Fent uns gimnàstics, unes coses que t'has de posar sobre la barra, i deia, jo això ho haig d'aconseguir, com sigui, no? O si hi havia... Jo córrer, sempre he sigut una patata corrent, i hi havia pues, WODs, que li diem, que són els workouts del dia, que havies de córrer, i era en plan, haig de millorar el running. Llavors vaig tenir una època que sí que encara era un pèl obsessiva, però de dir, doncs m'aixeco, vaig a entrenar, a la tarda torno a entrenar, arribo a casa i me'n vaig a córrer, saps? Llavors havia de tocar-ho tot per millorar en tots els àmbits, no? Dins de l'autoexigència del que ens Sí. ha parlat abans. O sigui, tot Sí. va una mica connectat. Sí, llavors sí que volia millorar, però havia de millorar ja. O sigui, Vale. sempre vull les coses com para, ya, no tenga Sol pasar. todo tiene un proceso. No, no, la Paula ve a hacer algo a una chica i ella lo tiene que hacer. Llavors sí que vaig tenir aquesta època una mica més, pues això, que tenia més temps també, perquè potser no estava fent les tropocientas mil coses que a vegades havia de fer, llavors em vaig centrar molt més en l'entreno i vaig millorar molt, que al final era l'objectiu. Clar. I sí que vaig començar a competir, meu germà me tiene como muy aquí, però... No, sí que vaig... és veritat, és ella que No. autoexigent però humil alhora. No, de veritat, o sigui, vaig començar algunes competicions, que sí que les guanyava, però en competicions pues, a nivell Catalunya, entre gimnasos, entre tal, i pues, me'n recordo, no? Una de les primeres competicions a les que em vaig apuntar, que era com una lliga que cada cap de setmana tenies una competició, que el noi que organitzava aquesta competició em va dir, tu seràs molt bona, a l'Edu. Sí, que ell em va dir, tu si vols arribaràs molt lluny al CrossFit perquè, hòstia, portes 2 dies i apuntes maneres. I a mi això va ser com, anda, que lo que m'has ido a decir, saps? Total. Llavors, bueno, vaig començar a fer algunes competicions, però és que ja et dic, són competicions a nivell nacional, tampoc. Em va començar a donar diners també perquè vaig començar a donar classes. O sigui, jo de cop pues, vi un poco de tiempo, vi algo que me gustaba, ¿qué puedo hacer? Trabajar en ello. Llavors em vaig treure el títol d'entrenadora i vaig començar a fer classes i com a entrenadora. I sí que hi ha algunes competicions que quan les guanyes et donen algú de diners, però tampoc te dan pa forrarte, ni mucho No, menos. però tot és una ajuda, no? Jolín, Al i final. tant, Sí, i clar. més fent alguna cosa que gaudeixes, o sigui, amb Clar. les competicions, anar també viatjant en Sí. un àmbit que sempre gaudeixes molt. Però jo vull preguntar-te, quant de temps vas estar vivint aquesta com doble vida de treballadora amb la producció i competidora semiprofessional, si li vols dir tu, de CrossFit? Vale, anem a dir-ho perquè... Semi. Bueno, no, però vale. Semi. Pues porto, puc dir, 5 anys o així. Sí que he hagut de fer un parón perquè bueno, he passat per un moment una mica bastant complicat físicament, que m'ha limitat molt, però porto que vaig començar CrossFit pues, igual fa 5 o 6 anys, i ja va ser aleshores que estava començant més a tope amb la producció. Llavors, des d'aleshores, pues, porto aquesta doble vida d'entrenar, treballar i el poc temps que em quedi pues, competir si puc. Ara parlaves d'un moment complicat, que és l'hivern de 2024, que et va fer deixar de competir. No sé si ens ho voldràs explicar. Sí, jo va haver una competició que vaig notar un dolor molt fort a la cama, però bueno, sempre pensava, al final entrenes molt, 2 cops al dia, et mates, pues, un dolor pues, normal. Llavors no li vaig fer gaire cas, però de cop, no sé, un dia que vam anar de viatge, em sembla, amb la meva parella i tal, no podia ni caminar. I li vaig dir, jo crec que m'he trencat alguna cosa o haig de tenir alguna cosa al genoll i tal, perquè no puc seguir. Llavors em van fer una ressonància i va sortir que tenia un tumor en l'os del genoll. Era un tumor benigne, però s'havia de treure, perquè ocupava bastant espai, em sembla que feia quasi 4 centímetres, i m'estava limitant molt ja fins i tot el moviment. Es devia moure
i de cop doncs, no podia ni tan sols fraccionar. Llavors em va dir, bueno, operem, tranquil·la, t'operarà un oncòleg, l'analitzarem, i l'únic que pot passar és que t'has d'estar sense entrenar 1 o 2 mesos. I va ser com, bueno, perfecte. Jo ja vaig calcular 1 o 2 mesos i ja tenia competicions preparades per després de l'operació. Què passa? Pues que, com tota operació, pues, poden tenir complicacions i la va tenir de gorda. I el que em va passar és que en l'operació no sabem ben bé ni mai hem sapigut què ha passat, però quan em van fer la punció del nervi per posar-me l'anestèsia, algú va passar que el nervi se'm va danyar. Llavors jo vaig sortir de quiròfan, em vaig aixecar, no notava gens la cama i em van dir, bueno, és que està dormida, és normal, però passaven els dies i jo no notava la cama. I llavors vaig dir, aquí algo no va bien. Llavors vaig anar a l'hospital un altre cop, em diuen, a veure, no sol passar, però pot ser que l'anestèsia estigui com trigant en deixar de fer efecte. Però passaven els dies i no, jo vaig començar a agobiar-me en plan, què passa, que no noto la cama, o sigui, jo anava amb les crosses i m'havia d'empujar amb la crossa la cama cap endavant. Llavors vaig anar un altre cop i em van dir, bueno, que et miri al final un neuròleg o el que sigui, perquè això té pinta de ser nerviós. Llavors em van fer una electromiografia i va sortir que tenia una lesió al nervi femoral. I, clar, va ser com, what? O sigui, a mi m'heu operat del genoll i de cop tinc una lesió a nivell de la ingle, no té cap sentit. I això, no? I havien passat setmanes i jo seguia sense poder aixecar ni tan sols la cama, estant estirada al llit. I, bueno, tot això es va complicar molt. Al final vaig estar mesos amb rehabilitació i tal per intentar millorar cada cop més la mobilitat, la força, però ha sigut un procés molt lent, molt dur, perquè al final el nervi és el que té, és superlent de recuperar. De fet, en un principi jo ja em vaig posar el pitjor, perquè el neuròleg tampoc es vol emmullar, no? I et diuen, no sabem quines seqüeles quedaran, d'aquí un any veurem, potser tornes a caminar. Jo, com que potser? O sigui, perdó? Llavors va ser com, hòstia, un moment superdur, no? Que em deia, sí, bueno, caminar sí, però això, jo li deia, CrossFit, podré competir? Em deia, encara és massa aviat per pensar. I jo ja em veia, jo, autoexigència, no? De, quin drama! Però, bueno, vaig estar un any de recuperació molt a full, en plan rehabilitació quasi cada dia, exercicis i tal. I ara que han passat gairebé 2 anys, ahí voy. En plan, no he tornat a ser la mateixa, la meva cama no ha tornat a ser el mateix, no tinc la mateixa força que abans, però, lo medio superado. És que, bueno, jo no et coneixia ni coneixia la teva història i, genuí, estic flipant com... Hi ha com a exemple de superació increïble i gairebé... espero que la teva història també pugui servir-li a qualsevol persona que estigui experimentant una situació no simplement d'esportista professional, sinó simplement una lesió que se li complica, que sàpiga que camines perfectament, estàs competint, o sigui, tens molt mèrit el fet que t'hagis aixecat en una situació tan complicada, que pot ser complicada per absolutament qualsevol persona que visqui per aquest procés d'operació, però tu, de la manera, amb l'experiència que tens, la manera que has viscut, o sigui, bueno, estic flipant una mica. O sigui, a mi m'agradaria també que ens expliquessis què et va fer anar millor en aquesta situació, quines coses et van ajudar, què et va fer superar-te més fins al dia d'avui, tot i la teva autoexigència i superació personal. Doncs sobretot vaig topar amb un fisio molt bo, que és el Xavi, que sempre ha sigut superpositiu, en plan, potser el neuròleg em deia, hòstia, està complicat, el Xavi em deia, ja veuràs, que podràs, que no sé què, llavors em va motivar molt, sobretot el ser constant amb la rehabilitació, i he sigut constant gràcies a, sobretot, la meva família i principalment la meva parella, que sense ell ja et dic jo que avui no camino, o sigui, perquè he tirat la tovallola tantes vegades en aquest procés de dir, és que jo millorar però no poder tornar a fer una sentadilla, entonces per què, saps? No, era com... I ell RQR cada dia, va Paula als exercicis, va Paula no sé què, va, et porto la rehabilitació, vine amb mi al gimnàs i entrenes igualment per treure't aquest gusanillo i tal. Llavors, sobretot, el que m'ha fet millorar és la constància que no he tingut jo per mi mateixa, sinó del Víctor, que és l'amor de mi vida i que m'ha ajudat moltíssim en aquest sentit, i també la meva família, que òbviament m'ha estat recolzant molt. I també... Sobretot el que deia abans, no? Que el CrossFit es pot adaptar a qualsevol persona, i jo des del minut 0 anava en cadira de rodes i em plantava el CrossFit, el Víctor em preparava una barra, me la posava a sobre i començava a entrenar de qualsevol manera, saps? Llavors era com aquest gusanillo de dir, ahí sigo, encara segueixo entrenant, puc seguir entrenant, puc seguir fent CrossFit, tot i les limitacions que tingui. De fet, al CrossFit hi ha una part que se li diu adaptatiu, que hi ha competidors que van en cadira de rodes o que els hi falta una cama o que els hi falta un braç. Llavors hi ha una categoria especial per aquesta gent i dic, mira, en el pitjor dels casos,
em faig adaptative, tio. En plan, si no torno a recuperar la cama, doncs competeixo un adaptative i ja està. Llavors, sobretot això, és la constància que m'ha fet arribar on estic ara. I sembla mentida, però just abans parlaves també d'aquella època que vas tenir tantes feines, no? Jo crec que un fet que també cura molt i va bé pel cap és que passi el temps i més si estem distrets. En el teu cas sempre has estat distreta per la feina i has ocupat, diguéssim, el teu cap per evitar pensar també amb el que tenies a la cama. Mentre estaves en aquest procés, tu vas seguir treballant treballant en produccions bastant top i has fet anuncis com Adidas, Coca-Cola, Amazon. Tens alguna anècdota que explicar del teu món amb la publicitat, d'algun influencer / celebrity, d'algun anunci? La minya mà, el Tyler... Podríem fer un podcast només d'anècdotes, jo crec, en aquest sentit. Perfecte, és exactament el que necessito. Zendaya. Sí, a veure, òbviament en totes les publicitats firmem un contracte de confidencialitat, de dir no puedes decir nada de lo que está pasando aquí, però bueno... És una conversa entre Però bueno, a Talents de Barcelona es dirà. Però sí, hi ha moltes anècdotes i al final, al món de la publicitat, la gent veu els anuncis de la tele. Jo sempre que dic, no, treballo buah, que guai, quina feina més guai, no? Sí, és una feina molt guai, però hòstia, és una feina molt dura, perquè, bueno, partim de la base que les jornades de publicitat, en plan, els nostres sous, es basen en jornades de 12 hores, no 8, ja són 12 en plan com a base, llavors ja saps que són moltes hores. Sempre es fan hores extra, o sigui, això és com per regla, els dies de rodatge que sempre fem hores extra. I quan treballes amb celebrities, bueno, pues eso ja se complica molt, perquè ajunten moltes coses, ¿no? Tu quan eres celebrity ja no ets una persona normal. Hay excepciones, obviamente. Hi ha gent que he treballat amb ells i penso, hòstia, ets el millor, en plan, pues, bona persona, com si estic parlant amb tu, pues, parlant amb un celebrity que dius, bueno, pues, segueix sent persona. Per exemple, ens pots dir alguna persona d'aquestes que siguin superproperes i superfàcils de treballar? És una cosa bona, no crec que et fiquin... Sí. Jo tinc molt bon record, per exemple, el Tocarà Me Suena, quan estava amb ma mare, pues el Santiago Segura, que era superguai, que parlava amb tothom com superguai. Dins del Polònia també tots els actors són bastant macos i et parlen molt del tu a tu. I dins de la publi, bueno, se'm fa una mica més complicat trobar gent. Ho deixarem passar, ho deixarem passar. Sí, és que no sé, ara també tinc el record dels últims anuncis que he fet, potser més amb futbolistes i tal, que és bastant conyazo, però... Mira, anem a passar les anècdotes i entendreu per què us dic aquestes coses. Perfecte. Tu quan treballes amb un celebrity té una hora de citació d'arribada, no? Llavors a l'equip, òbviament, ha d'estar 4 hores o 5 hores abans per preparar-ho tot. Llavors, pues, si tu estàs 5 hores abans, calcules que 5 hores després ve el celebrity. Mai arriben a l'hora. Perquè, òbviament, el celebrity se hace aún más celebrity si arriban tard. Hi ha excepcions, com sempre, però casi sempre és, bueno, llega una hora tarde, que ya penses, bueno, una hora tarde, pero luego tienes unas horas máximas que tenerlo en rodaje. Llavors ja se't complica, perquè és corre. Llavors ja no arriben a l'hora, ja són més hores que faràs. Després, tots els celebrities tenen un rider que t'envien abans de venir a la producció con todas sus exigencias para venir a rodar. Todo lo que quiero que haya en mi sala cuando venga a rodar. Una sala en la que ni estarán. Però bueno, la vela más cara del mercado, el no sé què, esta comida... Bueno, o sigui, pot pujar a molts diners, això. Sí, no, sempre puja molt, moltíssim. Llavors, tenen tot això que no estan en la sala, però quan vas a la sala l'han vaciat. O sigui, porten maletes per emportar-se tot el que et demanen. És bastant heavy, perquè no ho necessites. S'estalvien fer la compra. Això t'anava a dir. També hi ha un tema, i faig un parèntesis, que tot celebrity ve con su séquito, que és com tot l'equip que le acompanya, ¿no? I tota aquesta persona, pues, que si el maquillador, que si el tal... Quasi sempre qui s'emporta les coses no és el celebrity. O moltes vegades tot el que demanen, me juego lo que quieras, que la min o no sé què, no té ni idea del que tenen el seu rider, no? Bueno, pues... Ja has dit un nom, eh? Ja has dit un nom. Ha dit un nom, la Min. Ui, se m'ha escapat. Bueno, com molts altres, no? Però tot el que tenen el seu rider segurament ni saben el que hi ha. Llavors, esto es otro plus, no? De tot el que et demanen, tot el que has de preparar perquè vinguin a rodar, que és en plan, hi ha vegades que dius, en sèrio? Passo a una anècdota, jo vaig anar a Roma a fer un anunci per Bulgari, amb 2 megatops, una d'ella Zendaya, ja he dit el nombre. Que quan el segon dia que va venir a rodatge, su mayor preocupación va ser que en l'hotel, que tenia un llit fet a mida, rodó, no sé què, tal,
que és que les sàbanes no eren de bambú. La Zendaya, això? Sí, i clar, és que no podia descansar bé. I va ser com... Vull dir, sumes a tot el que tu tens a la producció, no? Tot el que estàs preparant de cada cop, todo gira en torno a buscar unes sàbanes de bambú perquè pugui dormir bé. Que després Te'n dius... vas amb els pandes, M'estàs saps? sabent, exacte, m'estàs sabent supergreu. O Però sigui... després, jo mai sé si això ho ha demanat la Zendaya o ho ha demanat Ja. algú del És que segur que seu no. equip, saps? Llavors, no sé, són coses que dius, hòstia, ja no és la producció en si, sinó hi ha vegades que et fan unes peticions o hi ha una altra part... Ara ja deixaré de dir noms, per si acaso, ¿vale? Però vaig fer una altra producció que va ser ara fa menys d'un any, que estàvem també amb una megatop, una cantant de la hòstia, que en el seu rider hi havia todo de comida healthy, no sé què, llavors teníem un xef allà per ella, un xef que cobrava un pastizal, amb la millor qualitat de tot, i de cop va dir que pare el rodaje que quiero un Burger King. I va ser com... Sé qui és. Sé qui és. No, home, no. I a sobre era com la marca de competència de l'anunci que estaven fent i era com... Un Macaitana. Ai. Bueno, en fin, va ser com dir, en sèrio? O sigui, tens un xef, tens aquí una qualitat de menjar de l'hòstia, Ah, ja sé qui perquè és. tu ho has demanat i de cop quiero un Burger King. I a sobre estàvem rodant com en un plató a tomar por saco, que Sí. el Burger King més proper potser estava una hora. I és Ja. com, wow, pero se tienen que parar el rodaje, tienen que comer su Burger King antes de seguir rodando. Clar. I és com, vale, que se pare el mundo. Que fort. I bueno, anècdotes és que tinc infinites, o sigui, és que... Jo crec que ja ha dit suficient. Sí, perquè tampoc vull que ens xapin el programa, però... Abans de tenir un problema... Sí. Vale, per no posar-te en més compromisos ni problemes, després ja fora de càmeres ens expliques les anècdotes que quedin. Hem d'arribar a un moment molt important. Sí. I és que tu fa res vas anunciar una gran notícia per les teves xarxes, una exclusiva que ens fa moltíssima il·lusió. Crec que el Jaume el que més. Si ens pots explicar exactament l'exclusiva que és. Porque me estoy poniendo gordita. Què vol dir això? Perquè, bueno, estic embarassada, ara quasi de 4... Ai, no em posis aquesta cançó que ploro. Veus, Xavi, t'ho he dit. T'ho he No, dit, havíem això de no ficar es aquella fa. música. T'ho he dit. Que en Jaume estarà tiet. Sí. Sí, Moltíssimes estic ara, pues, felicitats. això, quasi 4 mesos. Ha sigut com super inesperat. Bueno, el volíem, el desitjàvem, però com pues, he tingut 1000 problemes d'ovaris i tal, sempre he pensat que seria algo que em costaria molt i la veritat que I ha el arribat. Víctor del que tant ens ha parlat, a la primera, nen. Molt bé. Felicitats, Va, Víctor. què és això? Felicitats, Va. Víctor. Sí, no, estem molt contents, molt feliços, sense dubte segurament serà el millor any de la nostra vida. Venim d'una boda i una de mel preciosa i ara pues, la guinda del pastel. Que fort, la Noa, la guinda del pastel. Moltíssimes felicitats, Paula. Moltíssimes felicitats, Jaume. O sigui, Gràcies. És que no hi ha millor manera de tancar l'entrevista que aquesta, amb aquesta sorpresa. O sigui, ai, quina il·lusió! Un moment. Bravo! Molt bé. Doncs, per acabar, perquè estaríem molta estona parlant d'això, però ja se'ns ha allargat una mica parlant de la Zendaya i de la Macaitana. No és l'Aitana. Ara has de respondre la pregunta del nostre anterior convidat, l'estimat Gerard Oms. Escoltem-lo. Doncs mira, si tinguessis un superpoder i nosaltres te'l poguéssim concedir ara mateix, quin seria? És boníssima. És molt bona. És boníssima. És boníssima, és boníssima, Ho és sento, és que boníssima. m'encanten. Vale, doncs si tingués un superpoder, sense dubte seria entrar en el meu cap i tenir el control una mica a vegades de les meves emocions o de dir on, off, en plan, ara no toca. Adiós. ves. Desconnectar una mica el meu cap. Jo anava a dir volar, però crec que és bastant més probable el teu. Llavors és qüestió una mica d'esforç, una Sí. mica d'autocontrol, teràpia, menjar Burger King de vegades, suposo. Molt bé. Molt bé. I ara, Paula, ve la part més complicada, no? Podríem dir. Sí, perquè és enfrontar-te al test de preguntes que t'ha preparat el teu estimat germà. Hola. I Quina portem por. una bona ratxa amb els convidats, perquè és un test que has de respondre responent el primer que se't passi pel cap. Ergo, una mica ràpid. Llavors tu no vale. pensis gaire, si pots, i llavors Vale. respon les preguntes només amb el primer que se't passi pel cap. A veure si... Vale. Sí? Concentrada? Superem. Comencem? Uf, no ho sé, vale, sí. Xavi, posa música d'atenció. I comencem, Paula, Quin és el millor consell que t'han donat? Sigues menys autooxigen. Si poguessis fer algun anunci amb algun pressupost que tu volguessis, amb quin celebrity comptaries? Venga! Vinga! Santiago Segura. Un red flag teu?
meu o d'algú. Teu. Meu, que sóc massa criticona. Vale, si haguessis de triar un esport i no poguessis dir crossfit, quin diries? El futbol. Digue'ns el teu menjar preferit. Sushi. Què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Comprar-me una casa i donar la resta a la caritat. Si poguessis viure només d'una professió, quina seria? Crossfit. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar. Ser molt desordenada. I quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? No soy una professional de CrossFit, encara que diguin que sí. Molt bé! Molt bé! Està molt bé. Que ràpid! Sí. El titular serà literal, soy una professional de CrossFit, aunque digan que no, però... molt bé, jo crec que molt ràpid, no? Igual que, clar, és tan esportista que ho fa tot ràpid. El titular serà, si et toca l'Euromillón, en vez de caridad, dáselo a tu hermano. Això no va dir, pensava Algo que així. ni donar-li la resta al Jaume així. Vale. Molt bé, doncs Moltes perfecte. gràcies. Que bé, t'ho has passat bé? Sí. Perfecte. Super. A nosaltres ens ha encantat que hagis vingut, però abans de que te'n vagis hauries de deixar una pregunta pel següent convidat. Vale. Clar, no he vist molts d'aquests, llavors no sé si m'ho he repetit. No passa res, ja t'ho direm. Vale. Si et diguessin que demà és el teu últim dia de vida... Laura Jou. És ella, l'han preguntat. Sí, Ah, l'han preguntat. Però pots fer-la, també. Bueno, Sí. no, vaig a ser una mica més original, no? Si poguessis escollir haver sigut una altra persona que coneguis a la teva vida, Oh! en plan, pues Vale. a mi m'hagués agradat ser el meu germà o el que sigui, no? En plan, Ala. Vale. si poguessis escollir canviar la teva vida per algú que coneguis, qui seria? I per què? Paula No l'havia Comella. escoltat mai. Jo tampoc, se m'ha ocorrido així sobre la marxa. Molt bé. Està molt bé. Perfecte. Perfecte. I abans d'acabar, qui t'agradaria que fos el nostre pròxim convidat? Santiago Segura? De cop. Hòstia, t'imagines? T'imagines? Ni se'n recordarà de mi i dirà que està per aquí. Qui és? ¿Quién es? Santiago Segura potser no, fa molts anys que no tinc tant contacte, però... Algú de publi, no? En plan, algun actor així de publicitat. És Vale. que no tancaré molt el cercle, no? Perquè... Algun actor de publicitat? Actor de publicitat, sí. Vale, Perfecte. i l'anterior pregunta te la podries autorrespondre tu mateixa, la que has fet? De què? Hola, De qui t'agradaria soy ser? el detective. Que grande, Xavi. Si jo pogués ser alguna altra persona que no hagués sigut jo... Saps què et diria que no? Que no, que... Pues Això- molt bé, pues em sembla pues molt em bé. sembla la millor Em sembla resposta que molt bé. pots donar. Sí. Sí, Em sembla molt bé. perquè al final, o sea, jo me respondo, cadascú ha tingut la seva vida i per molt Sí. idealitzada que tinguis tu una vida d'algú, Sí, sí. No la habrá tenido coneixes del sus tot. cosas, ¿sabes? Es Sí, como sí. todo lo bonito, todo lo que reluce, no, o sigui, Correcte. Jo també, jo si fos tu, em quedaria amb tu. si fuera tu sí, però si fuera jo... Exacte. Doncs perfecte, esperem que t'ho hagis passat molt bé, hem acabat Moltes l'entrevista gràcies. i a vosaltres esperem que també us hagi agradat i res, seguiu-nos a les xarxes per seguir recolzant-nos. Ens veiem a la pròxima. Adeu! Adeu. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó.